Molt bon dia, senyores i senyors. Som els de l'FCF TV, el canal en streaming de la Federació Catalana de Futbol, amb retransmissions tot el cap de setmana, futbol, futbol sala, futbol formatiu i futbol femení, tots del futbol català. Avui, des del nou municipal de Santa Coloma de Gramenet, a Can Peixauet, us oferirem un partit corresponent a la jornada 6 de la Lliga Nacional Juvenil entre el conjunt local de Fundació Esportiva Grama, que avui rep la visita del que era líder abans de començar la jornada del Futbol Club Barcelona, que després de la victòria en el dia d'ahir del Gimnàstic de Manresa ocupa la segona posició, i de ben segur que els de Pol Planes volen recuperar el liderat en un partit exigent sempre a Can Peixauet. Avui al meu costat a l'anàlisi tècnica hi ha la Meritxell Puig, la preparadora física de les seleccions catalana. Cada temporada està a la zona alta, i la Fundació Esportiva Grama, que no ha acabat d'arrencar en les primeres jornades després del descens la temporada d'hivern. El partit que està a punt de començar, l'arbitratge anirà a càrrec del senyor Manuel Rimbau Guillaumes, assistit a les bandes per Quim Concepción Morilla i Arnau Parareda Bassaganya. Tot a punt, 3:15 perquè comenci aquest partit. A l'esquerra de les seves pantalles servirà el Barça, el conjunt blaugrana. A la dreta, la Fundació Esportiva, els amb Leo Saca i Andrea Natali. Avui, a l'eix de la defensa, circulant cap a banda dreta, Carlos. Amb aquesta pressió de la Fundació Esportiva Grama, liderada per Unax, per la punta, per la referència, per aquest futbolista amb el nou a l'esquena. I el Barça, que en aquests primers segons de partit intenta bascular el joc cap a banda dreta, trepitjant camp contrari i circulant de banda i banda, l'equip de Pol Planes, 8 temporades a la Masia, s'estrena aquest curs a la banqueta del juvenil B, fent el salt des del cadet B del conjunt blaugrana. S'estrena també Pol Font a la banqueta de la Fundació Esportiva Grama, després de 4 temporades com a formador, com a entrenador a l'Adam, i aquest any agafant les regnes d'aquest conjunt, que ho dèiem en la prèvia, ha descendit de la divisió d'honor juvenil. Quan veiem aquest atac, pot ser perillós per la Fundació Esportiva Grama, pot encarar 1-1 la rereguarda del Barça, que ha corregit i ha arribat a solventar aquesta jugada, però la Grama tenia aquí una ocasió molt i molt clara als peus de Biel, però Meri, ràpidament, la defensa del Barça aquí molt, molt ràpida, ha corregit i ha pogut atrapar el futbolista local, que ja encara va a porteria. Sí, sí, molt contundent. La veritat, jo crec que Grama buscarà molt el que és fer servir els seus carrilers per aprofitar les contres i intentar fer mal en aquests moments. El Barça en camp propi, circulant amb aquesta pressió, la primera favorable al conjunt de la Santa Coloma de Gramenet, si més no, aquesta aproximació que no ha pogut finalitzar Biel, amb un xut quan ho tenia tot a favor, però els defensors del Barça ja han vist una de les seves característiques és aquesta velocitat i la correcció dels dos centrals amb aquest forat que havia trobat a la davanter de la Fundació Esportiva Grama. El Barça sortint amb la pilota controlada, amb l'ADN de la Masia des del darrere, avui amb Eder Allen a la porteria, aquest futbolista, el tercer partit com a titular aquest any, combinant-se les titularitats amb Max Bonfill. Banda esquerra, el Barça circulant, de moment sense trobar aquesta zona de 3/4, la zona ofensiva, ben col·locat la Fundació Esportiva Grama, tancant sobretot carrils interiors, que és per on fa més mal, acostuma a fer més mal el conjunt blaugrana. Ara per banda esquerra, buscant a Shane Patrick Kluivert. El Barça pràcticament amb els 10 jugadors ja a camp contrari, circulant banda dreta al mig. La rep en aquesta posició Adri Muñoz, intenta encarar, intenta fer el 2-1. Encara Adri Muñoz buscarà línia de fons, la centrada, la talla a l'interior de l'àrea, haurà de refusar, intenta quedar-se-la. I també sortim la pilota jugada a la Fundació Esportiva Grama. El cop d'esperó recupera el Barça amb aquesta pressió postpèrdua. I ara és al mig del camp Quim Junyent qui circulava la pilota, la Fundació Esportiva Grama, que veurem avui com surt la pilota per a Òscar Muñoz, altre cop al set del Barça, la centrada, al punt de penal, el xut, fora! Molt i molt clara aquesta acció, altre cop la internada d'Adri Muñoz, la centrada i la pilota a l'esquerra de la porteria
defensada per Joan Ruiz des del punt de penal, ha pogut controlar i del tot a sobre la defensa de la Fundació Esportiva Grama. Un altre cop per aquesta banda dreta, creant perill i buscant els espais. El conjunt blaugrana ara surt amb aquesta puntada de peu. Intentava la prolongació Eric Alcaide. La pilota que marxa per banda, per tant, out favorable al Barça, que ja torna a posar la pilota en moviment, en circulació, a través del seu porter, Deder Allen, i a través dels centrals, el capità avui amb el braçal, aquest de número 3, Andrea Natali, futbolista italià, cadet de segon any internacional amb les categories inferiors de l'Azzurra, i avui formant parella amb Leo Sac. El Barça altre cop per aquesta banda dreta, ara la trepitjada, la falta clara, rebia aquesta entrada per darrere Carlos, aquesta parella pel Cari Muñoz. Ara precisament la pilota és pel set del Barça, no ha estat precisa la passada, intenta marxar a la funda per velocitat, però ràpidament perd la pilota el seu capità Eric Alcaide. Recupera ràpidament el Barça, Meri, un guió que segurament veurem durant el partit, el Barça portant el pes de la pilota, la Fundació Esportiva Grama doncs intentant aquests contraatacs, però de moment molt atents als defensors blaugranes. Sí, sí, jo crec que serà la dinàmica de tot el partit, i com veiem aquí ara mateix el nostre Gistau, amb les seves desmarcades anirà fent mal per davant. La pilota a l'interior de l'àrea, s'havia regirat bé la nou del Barça, i ara era Adri Muñoz que havia deixat aquesta banda rematada, i amb la punteta de la bota ha arribat l'aturada de Joan Ruiz. Joan Ruiz, Tau, el coneixem bé de les categories inferiors de la selecció catalana, una de les referències d'aquest Barça, amb els focus en les últimes jornades, el màxim golejador també d'aquest juvenil B, amb quatre dianes. Ara la primera possessió que intenta prolongar la Fundació Esportiva Grama, que fa bons moviments també per sortir de la pressió. Amb la pilota controlada veurem com se'n surt el conjunt de Pol Font, que vol ser un equip també propositiu, però evidentment quan reps la visita al Barça doncs alguns ajustos has de fer per evitar que te sotmeti el conjunt blaugrana. Circulant d'esquerra a dreta amb aquests tres centrals que poden veure tan clarament a la dreta de les seves pantalles, intentaven aquesta passada, la pentinada podia haver fora de joc, però ha deixat continuar l'assistent, ha protegit bé Carlos, la pilota que intentava guanyar un ax a la futbolista cedit per la Real Club Deportiu Espanyol amb aquest dorsal nou, una referència, 1,85 m, ja salvem amb la seva envergadura, que avui ocupa aquesta punta d'atac, punta de llança del conjunt de Pol Font. Circula el Barça per banda dreta i arribarà Carlos, busca aquesta passada en llarg, tallarà la defensa de la Fundació Esportiva Grama, atenció perquè se la menja el defensor, la centrada curta queda viva a la frontal i la pilota intentarà sortir ràpidament a la contraatac al conjunt local. Els de Pol Font ara aturen la jugada, agafen oxigen, la pressió del Barça entre tres futbolistes, ho intenta per aquesta banda dreta, pràcticament sobre la línia divisòria del terreny de joc. Entre línies, ha sortit bé ara la Fundació Esportiva Grama d'esquerra a dreta i trobarà aquí un home lliure, és a José, aquest carriler esquerre avui, aquests tres centrals i dos carrilers. Ara buscava aquesta pilota filtrada, pot ser bona a l'interior de l'àrea, la rematada amb cama esquerra, ha trobat l'espai a l'esquena de la defensa blaugrana, aplaudeix el cap Eric Alcaide, carallat amb Andrea Natali, i amb cama esquerra marxat desviada, era bona aquesta acció, també trobant espais, trobant forats i trobant les seves oportunitats. La Fundació Esportiva Grama, la més clara, l'ha tingut el Barça, però déu-n'hi-do també el conjunt local estirant línies en aquests primers minuts de partit. Arribem al 8 de la primera meitat al nou municipal de Santa Coloma de Gramenet, a Can Peixauet, en aquest partit corresponent a la jornada 6 de la Lliga Nacional Juvenil. Amb aquest desplaçament en diagonal veurem qui arriba a aquesta pilota, la talla José a la tribuna, pràcticament frontal a la nostra posició de comentaristes. Servirà ràpid Carlos a la control orientat excels de Guillem Víctor, un dels germans d'aquesta nissaga, Pau Víctor, el tenim al filial de Rafa Márquez, cedit pel Girona,
l'ex del Sabadell, fent un bon inici de temporada. El Johan circula per banda dreta, el Barça buscant un altre atac posicional. La pressió d'un Ax, ara pot recuperar la pilota a la Fundació Esportiva Grama. Ha estat hàbil aquí el davanter, comentàvem, cedit per l'Espanyol, intenta buscar aquesta banda dreta, s'associa la centrada a l'interior de l'àrea, la intenta pescar d'esquenes, veurem qui queda la pilota, encara per la Fundació Esportiva Grama, replegat a la Barça, però trobant superioritats. Ens comentava el míster en Pol Font en la prèvia del partit que la Grama, l'objectiu és la permanència, tot i baixar de la divisió d'honor juvenil, però el que més importa és marcar el segell, un segell propositiu, i que els aficionats doncs puguin gaudir al club d'un joc associatiu, un joc vistós, perquè els jugadors doncs puguin arribar també al primer equip, a la tercera federació, la Fundació Esportiva Grama, amb de Guiu, que ja ha debutat amb el primer equip. Avui el titular és Joan Ruiz, però evidentment també important des d'aquest juvenil A doncs formar jugadors que puguin arribar al primer equip, perquè vulguis que no, la sala a la tercera federació no és tan gran com altres juvenils que puguin tenir el primer equip a la primera federació o a la segona federació de la Reial Federació Espanyola de Futbol. La passada massa llarga, no hi ha arribat José, caçava aquesta pilota a Pol Font, el tècnic de la Fundació Esportiva Grama, del conjunt local. Ja la posarà en marxa Carlos pel Barça, la pilota que arribarà als centrals i construiran la jugada des de l'eix. Ara buscant banda dreta, altre cop Shane, intentant circular la pilota al Barça amb paciència. Ben posicionat la Fundació Esportiva Grama, segurament corregint alguna de les posicions on els primers instants de partit trobava superioritat al Barça, sobretot per la banda dreta ofensiva blaugrana. I ara el Barça doncs amb molta paciència, ara sí, trobant entre línies la passada a l'espai, pot ser bona per Gistau, fora de joc, havia fet bon moviment. Molt bon moviment, és un jugador que sap posicionar bé abans de la pilota, prepara ja i llàstima el fora de joc. Comentàvem en la prèvia el Barça, que ha perdut el liderat aquesta jornada, expenses evidentment del resultat en el dia d'avui, quan ara, atenció, aquest control no és bo, Gistau que pispa la pilota, és al lateral de l'àrea, la centrada, i marxarem al primer servei de cantonada, córner favorable al Barça en aquesta jugada, en aquesta pèrdua en sortida de pilota de José. Gistau que li ha pispat la cartera i ha refusat la rereguarda de la Fundació Esportiva Grama, i el córner que servirà en cura al Barça. Pot fer un 2 contra 1 aquí. Quim Junyent intentava buscar la línia a fons, la centrada, Tubet al segon pal, cama esquerra, picat en el seu company. Aquesta rematada era molt bona, aquesta acció d'estratègia, la rematada de Shane amb cama esquerra, i l'infortuni de trobar-se en el camí fins la porteria amb un company, que ha evitat que aquesta pilota arribés entre els tres pals. Ho comentàvem, els resultats de la jornada en el dia d'avui. El dia d'ahir, el Nàstic Manresa, que va guanyar el camp de l'Atlètic Segre per 1-2, i amb 16 punts s'ha col·locat el líder al capdavant d'aquesta Lliga Nacional Juvenil. El Barça, amb aquest empat momentani, que en tindria 16 també, conjunt blaugrana, que compta tots els seus partits per victòria, 5 partits, 15 punts, 5 victòries avui. Busca la setzena. Resultats també en el dia d'ahir, la victòria del Sant Andreu al camp del Lloret. El Nàstic de Tarragona, que vol recuperar la categoria després del descens. Atenció, la pressió de Gistau, que ha obligat a refusar en llarg a Joan Ruiz. Comentàvem aquesta victòria per 4-1 del Nàstic de Tarragona, i també les victòries a domicili de Dan B i Espanyol B, que es mantenen també a les primeres places. Intentava la combinació quan veiem que hi ha un jugador del Barça estès a terra. Ara es reincorpora. És Gistau, que es dol d'alguna acció. Ara l'àrbitre, que es preocupa per la seva situació,
senyor Rimbau Guillaumes. I sembla que es pot recuperar el nou del Barça. I el joc es reprendrà en aquesta zona de banquetes. Esportivament torna la pilota, els aplaudiments des de la tribuna de Can Peixauet. I el Barça que torna a circular des de camp propi. Donant indicacions des de la banqueta de la Fundació Esportiva Grama, perquè com a mínim des d'aquesta tribuna alta sembla que el conjunt de Pol Font, Meri, està molt ben posicionat, dificultant molt doncs, aquests espais del conjunt blaugrana. Ara amb aquesta passada a l'espai, tornant a volcar, i arribarà Quim Junyent, l'empanteta, veurem qui es queda aquesta pilota, per terra José, encara en lluita amb Quim Junyent, el futbolista de la Fundació Esportiva Grama, que fa topar la pilota amb el futbolista blaugrana, hi haurà servei de banda pràcticament enganxat al córner. José el farà efectiu en llarg, busca aquesta pentinada, se la quedarà Unax, intenta buscar el contraatac, pot ser bona l'obertura cap a banda dreta, ja camp rival, ha replegat ràpidament el Barça, veurem si pot provar el 1 contra 1, en aquest cas era Palou, dorsal 22, ara busquen aquesta passada a l'interior de l'àrea, recupera el Barça, que replega molt i molt ràpid. I aquí està trobant el contraatac la Grama, però li falta el puntet aquest de velocitat i de trobar ràpidament la sortida per fer mal a la defensa blaugrana, que ara és qui torna a construir el joc a través del seu capità, d'Andrea Natali, qui s'associa en cura amb Carlos. Carlos amb Quim Junyent. Aquesta triangulació ara al mig del camp, aixeca el cap Natali cap a Leo Saca. Ara les passades horitzontals entre els dos centrals buscant doncs, algun moviment d'augment estàtics dels davanters del conjunt blaugrana. Quim Junyent ara marxa bé, es desfà del seu adversari a terra. Recupera la Fundació Esportiva Grama des d'aquesta banda esquerra, però torna a recuperar ràpidament el Barça, que és qui circula altre cop al mig del camp. Carlos per terra, l'últim en tocar-la ha estat el futbolista, el capi Eric Alcaide, i ara l'àrbitre que parlarà amb el futbolista del conjunt local que ha quedat estès sobre la gespa, indicacions també a la zona de banquetes de Pol Font amb Unax, hidratant-se en aquesta quarta hora de partit de molta intensitat, en algunes ocasions també, i joc aturat per aquesta tensió a la futbolista de la Fundació Esportiva Grama. Sí, sembla que ets al genoll una mica, jo diria, que ha fet un mal gest poder. I aplicant aquest sí, reflex miraculós que sembla que permetrà a la futbolista, en aquest cas era Aleix Galceran, a reincorporar-se sobre el terreny de joc. Galceran format a la Masia, per tant avui un partit especial també per aquest pivot actualment a les files de la Fundació Esportiva Grama. Es reprendrà el joc, servirà Carlos, el dorsal 2, aixeca el cap, busca altre cop la parella de centrals, que de moment amb molta diferència són els futbolistes que han tocat la pilota, que han tocat més la pilota en el partit. Ara intentava la recuperació, l'embarcada, ha quedat aquí despenjat, fora de joc clar d'Unax, que aixeca el braç, ha estat bé aquí l'àrbitre assistent, havia quedat despenjat a la nou de la Fundació Esportiva Grama, que està buscant doncs, aquestes pessigolles entre els dos centrals, i el Barça que torna a circular des de camp propi. No ha de ser fàcil, Meri, ho comentàvem, aquesta renovació total de la plantilla de la Fundació Esportiva Grama. Només quedava aquesta temporada el porter Guiu, que a més avui no és a l'11 titular. En canvi, el Barça, amb futbolistes que de mitjana doncs, porten 6-7 anys de la mateixa generació, pujant des de sota, la compenetració, evidentment, és molt més senzilla per aquest bloc. Clar, al final, el joc associatiu amb un equip, quan ja portes tant temps, és com una superioritat d'un jugador més. En canvi, tu vens a un club que són tots nous, has de començar a conèixer i tot, i crec que això és el que els està faltant una mica a l'equip de la Fundació del Grama. Sí que estan molt ben estructurats com a defensa,
i a nivell de mitjos també, però estem veient molt clarament Barça superior en tema de pilota. Atenció, aquesta pèrdua la pot pescar en aquesta situació Eric Alcaide, encara amb cama esquerra, un retall més, un altre Eric Alcaide, l'aturada d'Eder, encara en segona acció i pràcticament sota pal, salva el gol Leo Saca, doble ocasió claríssima per la Fundació Esportiva Grama. Quina jugada, quina conducció d'Eric Alcaide, el capi, el 10 amb cama esquerra, s'ha desfet de tres futbolistes, la rematada amb cama dreta, intervenció de molt de mèrit del porter del Barça fent-se gran i en aquesta segona acció sota pals. Altra ocasió a l'interior de la petita i la Fundació Esportiva Grama que s'ha pogut avançar, ara és el Barça que intenta muntar aquest contraatac per banda dreta, rebrà Adri Muñoz del dorsal 7, a terra la correcció i els aplaudiments a Campaixauet. I ara Meri, aquí aquesta triple ocasió que ha despertat a tota l'afició local. Torna a recuperar la grama, ara s'ha fet molt gran. Sí. Està guanyant en competitivitat els aplaudiments de Pol Font. I aquesta segona acció, la centrada, la rematada, hi ha hagut d'intervenir altre cop Eder Allen. Sí, el que ha volgut. Sort del porter. Entre els centrals del Barça i el porter ha fet allò de la papallona, s'ha estirat ben gran amb els braços i ha pogut aturar aquesta acció. Doncs doble ocasió claríssima per als locals, que ha pogut canviar molt el guió del partit Sí. amb aquest gol als 20 minuts, amb aquesta jugada individual d'Eric Alcaide amb cama esquerra. Realment no ha estat per velocitat, ha estat més per habilitat, perquè Sí. estava pràcticament a la frontal. Evidentment, al moment que trepitjaria, doncs els jugadors del Barça van anar més amb compte per no cometre penal. I ha arribat davant del porter blaugrana, que també amb molt de mèrit doncs ha evitat el primer gol de la Fundació Esportiva Grama en un dels grans dèficits d'aquest equip. En 5 jornades, només 3 gols a favor. L'equip menys golejador, però en canvi 10 en contra. No és ni molt menys el menys golejat en aquest equilibri. Només 4 punts de 15, ha de millorar aquests guarismes per mantenir la categoria. La Fundació Esportiva Grama, en l'any després de perdre la categoria de la Divisió d'Honor Juvenil, on ho van estar intentant però finalment van acabar doncs lluny d'aconseguir la permanència a 8 punts de l'equip que marcava la salvació. Donant indicacions Pol Planes des de la banqueta, els seus, amb aquest ensurt de la Fundació Esportiva Grama, que evidentment li dona ales, li dona confiança a l'equip de Pol Font amb aquesta acció. I veurem cap on cau el partit en els pròxims minuts. Els aficionats que amb comptagotes també van ocupant aquesta tribuna, alguns ja abrigats pràcticament d'hivern, perquè hem canviat d'estació en qüestió de 3-4 dies amb el riu Besòs aquí a prop, doncs també refresca una mica les temperatures. A pilota aturada, ho intentarà el conjunt local. Amb cama dreta, una melé de jugadors a l'interior de l'àrea. Buscarà aquesta acció, pot ser bona, el segon pal, ha d'acertar, ha de saltar Eder, i amb els punys envia la pilota a córner. Per tant, una més de la que a poc a poc es va fent gran en el partit. Aquesta pilota molt ben treta pel porter, una bona mà. Era l'Aleix Galceran, futbolista, ho dèiem, format a la Masia. Ara buscaran amb cama esquerra aquesta jugada d'estratègia. La posarà Eric Alcaide, per tant, assegurant-se també que la posi molt i molt ben posada. El primer pal ha hagut de refusar el futbolista del Barça, la pilota que no surt, la torna a posar amb cama esquerra, el bot i bloca Eder Allen aquesta pilota. El porter lleonès del Barça, segona temporada al conjunt blaugrana, procedent del FAF, l'Hospitalet, dels futbolistes, com comentàvem abans, la majoria, el gran gruix d'aquest juvenil B, amb molt recorregut a la Masia, però el porter Eder, doncs amb 2 anys, procedent d'aquest conjunt de l'Hospitalet de Llobregat. I el Barça que torna a baixar la pilota a la gespa, trepitjant camp contrari.
amb aquesta pilota que buscarà a l'interior de l'àrea, la pot punxar amb cama dreta a la línia de fons, queda rebotada, no ha pogut colpejar Shane aquesta centrada que anava d'extrem a extrem. Un altre cop Adri Muñoz creant molt i molt perill al Barça, castigant a la Fundació Esportiva Grama per aquest carril dret, pràcticament per l'esquerra. Shane l'hem vist només de rematador. Per tant, no sé si està estudiat o no, però aquests mapes de calor que estan molt i molt decantats cap a la banda dreta ofensiva del Barça. En camp contrari, atenció a aquesta imprecisió, que pot recuperar la Fundació Esportiva Grama, era el capità, hi haurà falta i targeta groga la primera del partit per Leo Saca, pel dorsal 4 al central per tallar aquest contraatac. Ha vist que Eric Alcaide era qui tenia la pilota als peus i això realment espanta després de... amb algunes imprecisions en aquesta sortida de pilota dels dos centrals del Barça, que sí que és veritat que la toquen molt, però han generat, han provocat algun amb aquestes passades imprecises. Al final és un 3 contra 2 i val més curar-te abans que trobar-te dins de l'àrea. Servirà, veurem si en curt, sí, la Fundació Esportiva Grama és Adri, de primeres cap al Caide, ara no s'havien entès, un altre cop al Caide recuperant la pilota, el capità, banda dreta i recuperarà la Fundació Esportiva Grama, més del Caide, el Caide lluitant amb Quim Junyent, la pilota que quedarà per Unax que busca marxar entre els dos defensors blaugranes. I la pilota que marxarà per línia de fons amb aquest refús, ara es lamentava Andrea Natali. Alcaide, no sé si et sona Meri aquest tornejos, ara crec que no es falla el Brunete, que es feien abans els tornejos de futbol formatiu, doncs en una de les seves edicions Alcaide amb la samarreta a l'Espanyol va ser MVP, i no ens estranya amb aquests 25 minuts que s'està marcant en aquest duel davant el Barça. Està fent un partit, per mi és el més detonant de tot l'equip, i que segueixi així. Doncs tocat per una vareta màgica, Eric Alcaide en aquesta mitja punta avui. Ara sí, és Shane amb aquesta bicicleta, busca la centrada, tallat el defensor de la Fundació Esportiva Grama, se la intenta quedar al conjunt local, la lluita altre cop Shane, la recupera el Barça a través de Manu Vila. Hi haurà ara servei lateral per aquesta banda esquerra, poc concorreguda en aquests minuts, i ara una d'aquestes accions que emprenya i molt el cos tècnic. Servei lateral mal executat per Shane i per tant pilota per la Fundació Esportiva Grama. Serveix Palou en aquesta acció. Shane torna a perdre la pilota, ara basculant cap a l'esquerra. És bona aquesta passada, pot ser, pot arribar-hi en aquesta acció José amb cama esquerra, davant seu Carlos, l'autopassada que no ha estat bona i fins aquí ha arribat l'ajuda d'Òscar Gistau en tasques defensives. Això sí, ara amb aquesta pilotada no han trobat la seva referència al conjunt de Pol Planas. Torna a sortir amb la pilota controlada de Fundació Esportiva Grama, la pressió contundent del Barça, intenta recuperar el conjunt blaugrana aquesta falta. Ara protestava aquesta targeta groga, ha estat aquí hàbil llest el jugador de la Fundació Esportiva Grama, perquè realment era una acció similar a la pèrdua de pilota anterior del Barça. Sí, sí. Però segurament menys espectacular, menys vistosa, i l'àrbitre ha decidit doncs estalviar-se aquesta targeta groga. Banda dreta, és Carlos, altre cop buscant aquesta acció amb Adri Muñoz, associant-se entre els futbolistes blaugranes, amb molta acumulació de jugadors pel mig de la Fundació Esportiva Grama, que evita qualsevol combinació interior del Barça. Ara a punt de colpejar Unax, que m'ha semblat que ha relliscat, per tant, totalment fortuït aquesta acció, però ha pogut trepitjar a Eder Allen en aquesta pressió alta, aquesta pilota que buscava recuperar el nou de la Fundació Esportiva Grama. Torna a rebre amb l'interior del peu dret el madrileny Carlos de Miguel, un futbolista que també pot ocupar la posició extrem dret avui com a lateral, doncs desdoblant-se en aquesta banda Madri Muñoz. De primeres, ara intentava la combinació, veurem per qui queda la pilota dividida, ha marcat falta el col·legiat del partit, se la intentava quedar Guillem Víctor, a la 6 blaugrana, intentant
doncs ajudar fins a la base de la jugada en aquesta sortida del conjunt blaugrana. Avança metres, Natali. Ara caigut a banda dreta, Quim Junyent. El retall de la 8 blaugrana. Interior és bona, no hi ha fora de joc. La pilota, la combinació s'associava. I ara la lluita d'Unax. Marca en falta en atac. Protestada per a Pol Font a la banqueta de la Fundació Esportiva Grama. Però realment també es trobava molt aïllat el nou del conjunt local en aquesta acció, que ja remena el Barça per banda esquerra a través de Pol Bernabéu, futbolista que va debutar en la jornada 5, l'ex de l'Espanyol en la jornada anterior, i avui repeteix titularitat. Aquest futbolista que pot ocupar, alterna la posició de central amb lateral esquerra, va completar doncs uns bons 90 minuts en la victòria de l'Espanyol, en la victòria del Barça en la jornada anterior per 3-0 davant el Centre d'Esport Sabadell. Recupera el conjunt blaugrana en zona defensiva. Torna a circular, però el Barça, que li està costant en els últims minuts, és poques. Les últimes arribades més perilloses, doncs aquella ocasió que tots tenen en ment de la Fundació Esportiva Grama, liderada per Eric Alcaide, amb la intervenció, amb la doble intervenció de Eder Allen, del porter blaugrana. La pilota que marxa per a zona de banquetes, hi haurà out, banda altre cop. Se n'està fent un fart Carlos d'aquests serveis des de banda. Apareix el sol una miqueta, treu el cap per aquesta tribuna de Can Paixauet. I aquesta circulació, li falta guanyar un punt de rapidesa segurament al Barça. Els jugadors que circulen toquen, fan massa estoc segurament amb la pilota. Ara ho intenta un toc, ara sí, a l'interior Quim Junyent en aquest carril interior. La passada és bona per Òscar Gistau, ja fora de joc. Ja encarava a Joan Ruiz, però ben situada la defensa marcant la línia. Ara sí, pràcticament per primer cop havien trobat aquesta posició interior. Quan està estès sobre la gespa, altre cop aquí podem veure amb la, ara sí, el primer toc amb aquesta paret. I la passada era excel·lent de Quim Junyent, però fora de joc. Cat l'àrbitre assistent quan Joan Ruiz, amb algunes aturades, algun temps de prolongació en aquesta primera meitat, que ens asseguren per compensar aquest temps perdut, aquestes assistències, aquestes aturades. I finalment l'àrbitre, que entenc que ha assenyalat la falta prèvia al fora de joc, estibada de samarreta sobre Quim Junyent, i veurem com la serveix el Barça. D'augment amb els dos extrems oberts, sembla que és més en curt que una altra cosa. Braços en gerra, buscaran a Shane cap a banda esquerra, la passada que no és del tot bona. Control amb cama dreta l'11 del Barça. Shane, Patrick Kluivert, el neerlandès, jugador format també a les categories inferiors del Paris Saint-Germain. La pilota per banda dreta, rep Adri Muñoz, el desdoble, ara ho fa a la perfecció Carlos. El retall de Carlos busca la centrada per Quim Junyent. El 8 del Barça, que ja encara aixeca el cap, cama esquerra, cama dreta, la deixa per Carlos, la pot posar Tubeta, amb cama dreta el segon pal. Arribarà en segona instància per tornar a penjar aquesta pilota, Gistau, que se la mirava, però no li ha acabat d'arribar a la seva posició, però recupera el nou del Barça. Ara es queixava el futbolista de la Fundació Esportiva Grama, més de Gistau. Gistau que trepitja àrea, arriba Gistau, cama esquerra, massa llarga, intenta aquesta autopassada, servei de porteria. Intentava fer-ho tot ell a la nou blaugrana, Òscar Gistau. I ara l'àrbitre que alerta el porter de la Fundació Esportiva Grama que vagi en pressa i que serveixi amb celeritat aquesta acció en curt, amb la pressió molt i molt alta del Barça, però surt per aquesta Fundació Esportiva Grama. Ara sí, la trencarà el central, recupera ràpidament al mig del camp Guillem Víctor. Aquesta passada no trobarà ningú, no s'han entès. Línia lateral. És un tòpic, però és un partit on el primer que marqui Meri realment doncs pot decantar molt i molt la balança, perquè sí que hi ha accions, sí que hi ha ocasions, però la Fundació Esportiva Grama, que amb aquests ensurts de la porteria blaugrana, doncs ha anat anivellant el partit.
i ha perdut doncs, fins i tot un puntet d'intensitat i de velocitat. És que al final és el que estem parlant, està en defensa de 5, que estan ben tancats, si tenen una ocasió i la posen. Atenció, era el contraatac, busquen aquesta banda dreta, la passada li ha quedat un pèl enrere, era molt bona Palou, encara la busca per banda dreta Arnau, però el conjunt blaurana dona les coses clares, és aquest replegament intensiu. I el contraatac ha de ser molt i molt ràpid. Ara poden buscar l'esquena de defensa, quedava sol pràcticament Adri Muñoz, intentava desfer-se de dos jugadors, Manu Vila, la pilota al balcó d'àrea refusa i se la quedarà, la lluitava Natali, veurem qui la baixa, d'esquenes Manu Vila, la trenca amb el cap la defensa de la Fundació Esportiva Grama, salta un ax, se la queda amb qualitat, l'ha baixat Quim Junyent, ara per aquesta banda dreta per Carlos, Carlos de Miguel, l'endarrereix altre cop cap a Quim Junyent, circulant, basculant cap a l'esquerra, ara en posicions interiors, recupera el Barça, que en alguns jugadors li falta aquesta finura a l'hora de circular el primer toc i trobar superioritats. Ara per banda dreta la Fundació Esportiva Grama, el retall, l'entrada a la línia divisòria, ho havia fet ben aquesta acció Palou, que tenia dos jugadors del Barça a sobre, s'ha pogut desprendre d'ells en aquesta acció que intentarà la Fundació Esportiva Grama des de la zona ampla del camp. La pilota que arriba cap a Joan Riz, cap al porter, la trenca, massa forta, mitja alçada aquesta pilota, i Carlos de Miguel que ja la torna a posar en circulació. El Barça des de camp propi amb aquesta pressió de la Fundació Esportiva Grama, molt ben estructurat al conjunt local, que posen moltes dificultats al Barça, que busca les bandes molt tancats als carrils interiors. Sí, al final el que estan buscant és que el Barça busqui les bandes, no els deixen entrar per dintre. Llavors això és el que els dificulta, el que ens estem trobant, que no poden entrar. I a les bandes, que sí que... I espai. Ara sí que han buscat sí. A Quim Junyent a l'interior de l'àrea, el retall d'un altre cop de Quim Junyent, marxa del seu defensor, la seva parella de ball la deixa per Carlos de Miguel, Carlos de Miguel en curt cap a Guillem Víctor, i la Fundació Esportiva Grama altre cop ben posicionada, recuperant aquesta pilota, això sí en falta. Aquesta és bona. Comentàvem aquestes centrades laterals, però realment Òscar Gistau pràcticament no ha pogut connectar en cap d'elles. Ha estat més a través de buscar-se la vida o en algunes situacions més interiors, però no acaben de connectar, no acaben de trobar la referència clara a aquest nou del Barça en aquestes accions de perill. I ara ho intentaran a través de la pilota aturada. L'executor serà Manu Vila, el 10 del Barça, i aquesta pilota que buscarà aproximar-se al punt de penal per connectar i crear perill en l'àrea de la Fundació Esportiva Grama. Alça el braç Manu Vila, passada al segon pal, intenten saltar, la treu la defensa de la Fundació Esportiva Grama, la treu a la central Adri, i ara la pressió és bona i el Barça veurem si torna a posar aquesta pilota a l'interior de l'àrea, aprofitant doncs que les torres als centrals ocupaven aquesta posició. La pilota franca, tova aquesta centrada a les mans de Joan Ruiz, que tornarà a servir, i ara fa el senyal que els seus jugadors avancin posicions perquè serviran llarg, la trenca aquesta pilota, un ax, la busca, bota, primer bot, atenció, que pot sorprendre, en segona acció se la quedarà un ax que busca girar-se, de primeres la pilota, veurem si arriba el Caide, la podrà salvar sobre la línia de fons, massa llarga aquesta passada, la intenció era bona de José, però el capi de la Fundació Esportiva Grama, que no hi ha pogut arribar. La pilota que ja és en possessió del Barça, una més. Amb aquest guió veurem si el descans Pol Planas mou alguna peça, algun canvi tàctic, alguna variació, perquè ara mateix el joc del Barça és força pla. Evidentment, doncs, sent fidel a l'estil, insistint amb aquesta pilota per banda dreta, Adri Muñoz la pot posar cap a Gistau, la passada
Ha sortit bé Joan Ruiz per aturar aquesta acció, ara sí. Per aquest carril dret, un cop més Adri Muñoz, per velocitat, havia trobat l'espai, però la centrada no ha pogut connectar amb Òscar Gistau. La pilota al mig del camp la recupera Quim Junyent, un dels futbolistes més participatius del Barça. Precisament cap a ell va la paret i altre cop molt atent Joan Ruiz, un cop més, molt segur avui, sota pals. En aquesta acció, torna a trencar, busca un Ax. Un Ax intentava la pentina d'aquesta pilota, veurem si marxa per línia lateral. Finalment la ve a buscar Adri Muñoz. Carlos de Miguel recupera Eric Alcaide. La pilota cap a l'interior de l'àrea, és un Ax, més d'un Ax al balcó de l'àrea. Ha tancat molt bé aquesta jugada al Barça. Altre cop cap a Eric Alcaide, amb cama esquerra, la centrada, xut per sobre la porteria d'Eder Allen. Però un altre cop, i la pilota passa per les botes del capi del 10 de la Fundació Esportiva Grama, que genera perill en aquestes accions de tres quarts. Un Ax que també trepitjava àrea i finalment la pilota que ha marxat per sobre de la porteria d'Eder Allen en aquests últims 5 minuts de la primera meitat, més el que afegeixi alguns minutets al col·legiat Manuel Rimbau Guillaumes en aquesta jornada 6. Jornada dominical a Can Peixauet en aquest partit de la Fundació Esportiva Grama davant el Futbol Club Barcelona. Lliga Nacional Juvenil, ens estrenem aquesta temporada a l'FSF TV, pràcticament hem tocat totes les categories del futbol formatiu català. Ara aquesta acció busca Adri Muñoz del retall, veurem on queda la pilota, la pot treure des de la petita i l'àrbitre marca falta sobre l'Aleix Galceran en aquesta ajuda defensiva a l'interior de l'àrea. I veiem de reull un parell de jugadors blaugranes que fan exercicis d'escalfament. Veurem si per aquí busca doncs algun revulsiu. Jo crec que busca un central. Amb una targeta també pot ser una opció que busqui un central i un revulsiu, com dius tu, sí, perquè animi una mica el partit i sigui una mica detonant. És cert que amb el guió de partit, amb aquest contraatac de la Fundació Esportiva Grama més replegat, doncs el central amb targeta groga, Leo Saca, doncs pot quedar molt exposat. Una més d'Alcaider intentava aquí el túnel per aquesta banda esquerra. Al final també ens falta algun jugador bastant important, com és Guille. Exacte. I és el més desequilibrant, podríem dir, dels que més, i es nota. Guille Fernández, que aquesta temporada, que atenció a aquesta acció, la punta dreta de l'atac és Òscar Gistau, ara ha caigut aquesta banda dreta, busca referències, busca companys a l'interior, de la passada molt deficient amb l'exterior del peu, se la queda qui si no Eric, ara perd la pilota aquí, intentava la giragonsa, se la queda per aquesta banda dreta Carlos, i el Barça ara que busca Shane, ja trepitjant àrea, pràcticament el vèrtex de l'àrea, la centrada, el segon pal, ha estat a punt d'arribar-hi, l'ha tret en aquesta acció Roger, la pilota que marxa per línia lateral, i el Barça, que evidentment és una escala, la filial que també té baixes, per tant treu jugadors del juvenil A, i aquests jugadors del juvenil A que pugen al filial, doncs han d'ocupar aquestes places jugadors del juvenil B i així successivament. Evidentment, jugadors com Guille, més enllà de si hi ha baixes o no, doncs han d'estar en equips molt determinants per la seva qualitat. Guille Fernández, que fa unes setmanes es va convertir en el jugador del Barça més jove en debutar a la Youth League amb 15 anys i 3 mesos. Realment una autèntica barbaritat. No, és una passada, jugador. I futbolistes també que hem tingut a les seleccions catalanes base, com el cas de Marc Bernal, que és cadet i està jugant amb la filial de Rafa Márquez, un dels pilars i un dels futbolistes amb més focus doncs per amb aquesta edat, un autèntic portent físic a la mitja del camp, i l'està aprofitant de meravella Rafa Márquez en aquest Barça B a la Primera Federació. Últim minut de la primera meitat amb aquest 0-0, hi han hagut ocasions, però en el primer tram del primer temps, ara un partit més calmat, el Barça intentant la circulació i aquesta pilota que ha tret Petroli, la Fundació Esportiva Grama, un altre cop amb la lluita d'Eric Alcaide.
La punta esquerra a l'atac cap allà, que hi va José. Dorsal 11, aquest carril esquerre avui, amb els tres centrals i els dos carrilers. La Fundació Esportiva Grama, doncs contrarrestant, de moment molt i molt bé, a la 4-3-3 blaugrana. José s'ho mira, sembla que finalment farà aquest llançament en llarg. El Caide, la pentinada a l'interior de l'àrea, la treu al Barça en segona instància. Aquesta pilota que sense problemes atraparà Eder Allen. I el Barça que intenta ràpidament treure la pilota, però la Fundació Esportiva Grama ja està perfectament col·locada. Per banda dreta, Adri per Quim Junyent, no s'han entès en aquesta acció, i la pilota que arriba a tova a les mans de Joan Ruiz, ràpidament la posa en circulació. Pèrdua pot ser molt perillosa de José, recupera Quim Junyent per terra, ara aquesta acció de la Fundació Esportiva Grama, però el Barça tallant aquesta acció, i finalment aquí crec que amb raó Pol Font es queixa, perquè l'últim en tocar-la havia estat clarament el futbolista blaugrana. Una de les últimes accions al primer temps, no hem pogut veure exactament l'afegit, però com a mínim seran un parell de minutets, arribant al 46, i una de les últimes accions que la vol tenir el Barça amb aquesta passada precisa cap a Shane. Shane que intenta encarar Palou, però endarrereix cap a Guillem Víctor. Guillem Víctor buscant a Manu Vila, el 10 del Barça, que ha d'entrar doncs, més en joc. Ho ha fet més Quim Junyent, més Guillem Víctor, però la 10 blaugrana, doncs, que també ha d'associar-se amb la pilota per fer mal i per generar oportunitats clares de perill. Ara és precisament Manu Vila, Natali, els centrals del Barça pràcticament en zona de tres quarts. Ara molt tancat, molt aculat, la Fundació Esportiva Grama, aquest desequilibri a l'interior de l'àrea, la passada de Xenca per Òscar Gistau al punt de penal, però hi havia fora de joc previ assenyalat per l'assistent, i aquí hi haurà una targeta groga per al porter de la Fundació Esportiva Grama, entenc. Es caldrà assegurar-ho perquè l'ha mostrat de lluny, ja havia avisat el col·legiat del partit a Joan Ruiz doncs d'aquestes pèrdues de temps, o si més no, doncs de trigar posant a circulació la pilota, i podria ser doncs per al porter de la Fundació Esportiva Grama aquesta amonestació, la segona del partit després de la primera que ha vist Leo Saca. El central blaugrana per tallar un contraatac. Ja som al 47, per tant arribarem fins al 48 aquesta passada, i a la Barça ara que la deixava en curt no s'entenien els futbolistes blaugrana. Recupera ràpidament ben posicionat Biel per aquest extrem esquerre de l'atac. A terra Natàlia, tallat a la perfecció pràcticament amb el cap en paral·lel sobre la gespa, i el capità del Barça que busca construir aquesta jugada. 47 i mig, una més d'Adri Muñoz, busca l'autopassada, li surt bé, encara Adri Muñoz amb la punteta a la bota, la centrada, córner, i l'àrbitre que el deixarà executar. 15 segons per arribar al 48, i el Barça que vol aprofitar una de les últimes de la primera meitat mitjançant Manu Vila, aixeca el braç, jugada de pissarra, el 10 del Barça que posa aquesta pilota al cor de l'àrea, és bona, gol, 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 gol. La centrada, ho dèiem, el Barça no podia amb jugada combinativa, i en l'última acció de la primera meitat, pilota aturada i amb tot a rematació al fons de la xarxa, la centrada precisa de Manu Vila, que si dèiem que no acabava d'aparèixer en les jugades associatives, doncs amb aquest peu dret ha entrat amb tot i fa reaccionar els seus futbolistes. Si toca alguna tecla, la Fundació Esportiva Grama amb una primera meitat molt i molt seriosa, amb ocasions per avançar-se al marcador, però finalment l'efectivitat blaugrana que domina amb el marcador amb aquest 0-1 favorable als futbolistes de Pol Planas. Nosaltres...
En marxa la segona meitat al nou municipal de Santa Coloma de Gramenet a Can Paixauet en aquest partit entre la Fundació Esportiva Grama i el Futbol Club Barcelona amb el resultat de 0-1 gràcies al gol de Leo Saca a la sortida d'un córner en l'última acció de la primera meitat, pràcticament fregant al minut 48 el tercer gol del futbolista moldau aquesta temporada. Quan hi ha aquesta internada per banda dreta el Barça, massa llarga, s'ha deixat caure, això semblava, però finalment l'àrbitre ha marcat penal, penal favorable al conjunt blaugrana, ha protestat, ha relliscat en aquesta acció que semblava des de la tribuna que no hi havia res, però Adri Muñoz ha provocat aquest penal en el primer minut de la represa favorable al Barça en aquesta acció des de la punta dreta de l'atac. I ara hi ha reunió de futbolistes blaugrana. Veurem qui la xuta. Finalment serà Leo Saca l'autor del primer gol. Per tant, pot signar el doblet en aquesta matinal de futbol a l'FCFTV. Es prepara dorsal 4, Leo Saca amb cama esquerra. Pot fer el quart gol de la temporada. I va Leo Saca, cama esquerra! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol. El Barça que amplia el resultat, eixampla l'avantatge en aquest partit amb el 0-2, amb el doblet del seu Iguala, amb Òscar Gistau al registre de màxims golejadors, 4 dianes per Leo Saca, amb aquest executat a la perfecció amb cama esquerra, potència, lluny de l'abast de Joan Ruiz, i el Barça que encarrila el partit amb 2 minuts en l'últim de la primera meitat i el primer de la segona. Els dos a pilota aturada, un al servei de córner i l'altre des de la punt de penal en aquest partit de la Lliga Nacional Juvenil, al 0-2 favorable al conjunt de Pol Planes. Veurem què proposa ara Pol Font, molta pujada per la Fundació Esportiva Grama i un marcador. Al final el futbol és el futbol, però la Fundació Esportiva Grama havia fet mèrits a la primera meitat com a mínim per fer algun golet. La passada entre línies i arriba Unax, la pilota que pica el pal, havia sorprès Eder, no hi havia cap rematador, però aquesta acció del nou de la Grama buscant l'esquena de la rereguarda blaugrana i la pilota al pal. El Barça que circula des d'àrea pròpia avançant metres. Natali al mig del camp, a giragonça de Guillem Víctor, i el Barça que amb aquest 0-2 té molt i molt de cara al partit amb aquest doblet de Leo Saca a la sortida d'un córner amb una rematada espectacular i des del punt de penal al primer minut de la segona meitat. Meri, realment veurem què proposa la Fundació Esportiva Grama, que ho comentàvem ara, segurament un resultat massa voltat per tot el que hem vist a la primera meitat i per les ocasions del conjunt local, però el Barça que ha estat molt efectiu en aquestes dues accions. Sí, Barça ha sortit molt més efectiu, la veritat, ara, i jo crec que ha trobat ja l'espai per on entrar, a part que han sigut accions de pilota parada, però s'està veient ja que Barça, les bandes estan més obertes, els interiors estan atant de segona línia i estan trobant molts més espais. Circula el conjunt blaugrana. En aquesta acció ara intentava aquesta pressió. Sortia bé Pol Bernabéu. Comentàvem al primer temps la segona titularitat consecutiva després de ser de la partida la jornada passada en la victòria contra el Centre Esport Sabadell. La pilota que l'ha deixat passar, l'ha deixat lliscar, arribarà a Joan Ruiz i ja és la Fundació Esportiva Grama que treu la pilota jugada des del darrere. Aquesta imprecisió, veurem si recupera el Barça, ho fa Manu Vila trepitjant la pilota amb els tacs, més de Manu Vila, té obert a banda dreta, trepitja Manu Vila,
Ara aquí s'ha fet un embolic, recupera la Fundació Esportiva Grama, el seu porter l'haurà de trencar, el cel de Santa Coloma de Gramenet. Pilota que llisca, llisca i marxa per servei lateral. El conjunt blaugrana, el conjunt de Pol Planes, que recuperaria el liderat amb aquests 3 punts, en sumaria 18, 6 victòries en les 6 primeres jornades inicials. Mostrant múscul, mostrant poder ofensiu. El conjunt blaugrana, que es va quedar un puntet de guanyar la Lliga, guanyar el campionat de la Lliga Nacional Juvenil la temporada passada, que finalment es va endur l'escola de futbol Gavà, i que gràcies a aquest campionat, doncs, evidentment, aquesta temporada el tenim a la Divisió d'Honor Juvenil, juntament amb el Mercantil, els dos equips catalans que van assolir l'ascens de categoria. El Barça en camp contrari, circulant per banda dreta, trobant en aquesta acció la central, punt de penal, Òscar Gistau, la rematada li ha quedat molt i molt elevada, no ha pogut colpejar amb precisió. Era Adri Muñoz, aquest dorsal 7, qui ha provocat el penal a la primera meitat, també molt participatiu, molt protagonista. Sorprenen els registres, a Meri, ho comentam, de Leo Saca, aquest central, autor avui d'un doblet, 4 gols en 6 partits d'un central. No sé si multipliquem com quedaran els registres a final de temporada. També hem vist que és especialista en penals, per tant també hi ha aquesta petita trampa, però la dada realment, vulguis que no, portem 6 jornades, però es criden eres que Leo Saca ha fet més gols que tota la Fundació Esportiva Grama, que en du 3. La veritat és que sí, és una dada que sorprèn, i més sent central. Vull dir, és un jugador que normalment, si podem dir corners o alguna, però penal també, està bueno, un central polivalent, podem dir. El futbolista moldau, l'ex de l'Espanyol, que suma ja la quarta temporada a la Masia, a la Pedrera blaugrana. Recupera la pilota Quim Junyent, alça el cap, busca banda dreta, s'afegia en aquesta acció Guillem Víctor. El Barça ja situat en camp contrari. Mira. Banda dreta, massa llarga, massa llarga, posa la punteta de la bota, arriba a mans de Joan Ruiz, que ha posat en marxa la locomotora, però aquesta pilota li han pispat per darrere. Es queixava i molt la banqueta de la Fundació Esportiva Grama. Pot sorprendre aquesta acció, sí. Golaç, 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 golaç. Gol, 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 gol. És Quim Junyent en aquesta acció, pràcticament des de 30 metres. Ha sorprès a Joan Ruiz, que estava dist. Aquesta falta al mig del camp, el 8 blaugrana, ha alçat el cap, no s'ho ha pensat dues vegades, i la pilota que ha entrat, doncs, pràcticament pel centre de la porteria, per 4-3, favorable al Barça, que ha posat la directa. Mira, ja veiem canvis a la Fundació Esportiva Grama, perquè ara mateix són molt i molt baixes al conjunt local. El porter, aquí podem veure, estava, sí, és una mica avançat sí. Protestant alguna acció, i ja ha costat molt. Doncs hi haurà canvis, entraran dos futbolistes, un és Airán Rovira, dorsal 21, i l'altre Elías Pinedo. Airán, un futbolista que ha incorporat aquestes últimes setmanes a la Fundació Esportiva Grama, procedent 18, Elías Pinedo, incorporat de la Sant Gabriel, per tant, dos futbolistes que porten a poques setmanes sota les ordres de Pol Font, i que veurem, doncs, quina prestació donen en un partit. Quan entres amb un 0-3 és difícil intentar canviar alguna cosa del guió, i més davant un Barça que, si troba espais aquesta segona meitat, pot fer molt i molt de mal aquí a la Fundació Esportiva Grama. Sí, sí, els està trobant, vull dir, ho estem veient fa una estoneta, els està trobant, i és el que dius tu. A remuntar un 3-0 contra un Barça és molt complicat. És un equip que es molt col·loca molt bé, que treballa molt bé, està més actiu ara, està fent una segona part, re a veure amb la primera.
I el Barça, no ho hem comentat, el descans ha entrat el dorsal 15, Noel, en aquest mig del camp. L'acció a l'interior de l'àrea de Fundació Esportiva. Gram al túnel. Protestaven aquí un possible penal, però segurament l'autopassada. La pilota quedava lluny de l'abast de la Fundació Esportiva Gram. Aplaudiments des de la banqueta local. Que ha vist, on res, en qüestió de 10 minuts. Doncs pràcticament queda molt, però el partit se li ha posat totalment d'esquena. Torna a buscar aquesta banda dreta. És Adri Muñoz, aixeca el cap, es frena el futbolista blaugrana. La deixen passar, remena Guillem Víctor cap a Noel. Noel cap a Adri Muñoz, ara evidentment amb més paciència el Barça, que ja no té pressa. Qui ha de córrer o qui té la necessitat és la Fundació Esportiva Grama. I això li encanta al Barça. Aquesta acció a la punta esquerra de Drac és Shane, més de Shane. La centrada al segon pal! Quina intervenció de molt de mèrit de Joan Ruiz en aquesta acció molt i molt franca. La centrada, passejat per l'interior de la petita. Hi havia dos futbolistes blaugranes amb la canya a punt. Era Quim Junyent, que el seu doblet. I una intervenció a baix. Ha reaccionat molt i molt bé el porter de la Fundació Esportiva Grama, el que podia ser la 0-4. Servirà Manu Vila, assistent de luxe en el primer gol de Leo Saca. Marca aquesta jugada, abaixa el braç dret, la pilota al cor de l'àrea, passada. No ha pogut saltar Andrea Natali. Endarrereix la pilota cap a Guillem Víctor. Guillem Víctor salta bé dels dos defensors. L'obertura cap al 3, cap al cap i cap al capità. Andrea Natali intentava la prolongació, queda viva la pesca. En aquest cas el golejador era Leo Saca, que li agrada i molt trepitjària. I ara la Fundació Esportiva Grama, que intenta muntar aquest contraatac. Li falta un pèl de velocitat per trobar els espais en la defensa blaugrana. Ara intentava aquesta prolongació. Hi ha un futbolista blaugrana preparat també a la banqueta, Pol Planas. Entrarà amb el dorsal 17, Jorge Javier Espinal, futbolista que pot ocupar les posicions de davanter o extrem a la República Dominicana. Veurem si doncs dona substitució a Òscar Gistau o bé canvia una de les dues bandes. O Adri Muñoz o Shane Patrick Kluivert a l'extrem esquerre. Banda dreta, intentava ara Palou amb dos futbolistes, s'ha desfet molt bé. Aquesta és diagonal, realment el dorsal 22 de la Fundació Esportiva Grama les fa a la perfecció. Ara recuperava Noel en zona defensiva, Guillem Víctor. Per aquesta banda dreta, Guillem Víctor. Això és molt típic també en la Masia, en el Barça, de canviar, intercalar les posicions de mig centre i lateral dret. Guillem Víctor, aquesta segona meitat, que s'ha col·locat al lateral dret. Ha marxat Carlos. Els primers 45 minuts ocupava la posició de mig centre. Per tant, doncs buscant també més sortida per aquesta banda dreta. Un peu més net el de Guillem Víctor, que ara s'associa precisament a la 6 del Barça amb Adri Muñoz, que busca la centrada, la talla, encara queda viva la frontal, la pot baixar Manu Vila. Es fan aquí un petit embolic, acaben aquesta pilota, que era una embarcada, se n'ha pogut tant sortir Joan Ruiz. I ara la lluita a la Fundació Esportiva Grama, recuperarà el Barça per terra. El futbolista blaugrana intentava lluitar-la, Rodrigo Elías. I ara, com comentàvem, entra el futbolista dominicà, Jorge Javier Espinal. Marxa del terreny de joc Shane Patrick Kluivert, que realment la cara, ara que el tenim més de prop, és el seu pare. O sigui, és totalment clavat al seu idèntic pare. Aquest extrem avui, el joc segurament més volcat per la banda d'Adri Muñoz, però Shane Patrick Kluivert amb un gol aquesta temporada, precisament en el partit davant el Centre d'Esport Sabadell en la jornada passada.
doncs, que ha ofert uns bons 60 minuts a Can Paixauet. Ara recupera ràpidament la Fundació Esportiva Grama, que intenta estirar línies. És precisament en aquesta acció, és un 3x3, però s'ho ha pensat massa per aquesta banda dreta. Veurem Palou des de la grada, que li diuen tira, tira, però no ho ha vist clar. La passada entre línies hi ha hagut fora de joc. Intentava Airan, al dorsal 21, arribar a aquesta pilota. La Fundació Esportiva Grama, que pot tenir els dubtes de dir ens obrim més i anem a buscar algun gol, però per contrapartida, evidentment, si t'obres més, doncs el Barça pot continuar eixamplant aquest marcador i fer-te més mal en una moral, evidentment, de la Fundació Esportiva Grama, que amb 4 punts i una única victòria en 6 jornades, doncs no ha de ser massa elevada. La pilota per banda dreta s'associa a Guillem Víctor amb Adrià Muñoz, cap a l'eix de la defensa, ja supera línia divisòria. Un altre cop ara entre línies, perfecte, amb Esperó, ha trobat Adrià Muñoz, més d'Adrià Muñoz, alça el cap, hi ha fins a 3 futbolistes del Barça a l'interior de l'àrea, trepitja la pilota Adrià Muñoz, la deixa d'Esperó cap a Quim Junyent, un dels golejadors del partit d'avui, la bicicleta Quim Junyent trepitja àrea, busca línia de fons, la centrada queda viva, refusa encara amb problemes la Fundació Esportiva Grama, ràpidament el tall Natàlia, el capi del Barça, que torna a posar en joc la pilota, la centrada cap a ningú, marxa per línia de fons, i el Barça que ara amb confiança, doncs, que està demostrant la qualitat de la majoria del... Ara sí, trobant superioritats al primer toc i aquesta jugada. Quim Junyent, quin tric, tot i ser interior, però també sap desfer-se de jugadors en espais reduïts. La triangulació recupera ràpidament Pol Bernabéu. Segon partit com a titular aquesta temporada a la Barça, Pol Planas, que no ho ha tingut fàcil perquè té 3 lesionats importants de llarga durada, com són Adrián Simón, Jofre Torrents i Dani Ávila. Aquest últim amb una lesió als isquiotibials en el partit de la qual ens referíem davant el Centre d'Esport Sabadell. En els 6 minuts de partit es va haver de retirar i la previsió és que no torni a jugar fins a principis del 2024, per tant, futbolista també aquest migcampista murcià, Dani Ávila, capdalt en els plans del juvenil B blaugrana, i que haurà d'esperar fins al 2024 per tornar a acordar-se les botes i ser important a les ordres de Pol Planas. Ja en zona de 3/4, Manu Vila ara intentava aquesta passada sense mirar, Manu Vila trepitja interior de l'àrea, el retall de Manu Vila, el xut, gol! Gol, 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 un més del Barça, la 0-4, el partit totalment trencat, i el 10 del Barça aquí que s'ha agradat amb aquest retall, i el xut potent, difícil per a Joan Ruiz, quart del Barça, en aquesta jugada, el retall tenia obert Adrià Muñoz, i el xut creu al lateral de la xarxa de la porteria de la Fundació Esportiva Grama. Arribem al 64-4, favorable al Barça aquí, segurament poca contundència de la defensa local amb 2 jugadors cap a la bota, però no s'ho han acabat de creure. I el Barça que fa el quart, al final és un guió de partit, doncs molt desfavorable a la Fundació Esportiva Grama, que semblava que ho tenia tot controlat en els primers 45 minuts, però el gol a l'afegit de la primera, els 2 gols a l'inici de la... jugadors del partit, doncs que estan posant les coses molt i molt complicades per la Fundació Esportiva Grama. Aquesta prolongació la treu Leo Saca, bigolejador en el partit d'avui. Ara circulant bé de dreta a esquerra, buscaran aquesta obertura cap a José. La posarà amb cama esquerra, pot ser bona la pentinada. Treu Leo Saca encara al balcó de l'àrea. En segona instància, la buscava Airan. Marxa per sobre de la porteria. I ara aquests últims 25 minuts que a Meri se li faran molt i molt llargs a la Fundació Esportiva Grama, perquè clar, l'únic que pot passar és que el Barça encara faci més gran aquesta ferida. Sí, jo crec probablement que és el que passarà, perquè al final
Bueno, jo com a preparadora física sabem que els últims minuts del partit estàs més cansat, corres menys i si Barça va amb ganes de marcar jo crec que pot arribar fins i tot a fer dos gols més. Atenció, aquesta acció no hi ha fora de joc, pot trepitjar l'interior de l'àrea, la centrada talla el defensor blaugrana, era Noel, marxa per línia lateral, s'ho mira Pol Font, el tècnic local, ara parlant també, parlant de la figura del preparador físic amb el seu preparador físic a la banda, que sembla que està accelerant els exercicis d'escalfament d'algun dels futbolistes, doncs per donar minuts també a jugadors menys habituals o si més no que avui no eren titulars. Aquesta acció que quedava, encara la lluitarà la grama, veurem si pot salvar, pot evitar que marxi per línia de fons, finalment no ha estat així. Hi ha el col·legiat del partit, Rimbau Guillaumes, que marca aquest servei de porteria, el farà efectiu Eder Allen, futbolista lleonès que s'alterna la titularitat amb Max Bonfill i avui quedaran igualats a 3 titularitats pel porter de les categories inferiors de la selecció catalana i 3 per Eder Allen. Quim Junyent buscant aquesta pilota, partit també per emmarcar del 8 blaugrana, arrodonit amb la cirereta del gol, ara amb aquesta pressió en punta d'atac que queda Elías Rodrigo Pinedo, aquesta combinació altre cop per Adrián Muñoz, ara ja fora de joc, però estan trobant amb molta facilitat aquesta banda, aquest canvi també de Guillem Víctor, aquesta tecla que ha tocat Pol Planes, que està funcionant a la perfecció, buscant i carregant molt i molt bé el joc per aquesta banda dreta ofensiva. Dificultats en aquesta sortida de pilota, la trenca Joan Ruiz, la baixa, bota, la pilota que no surt, intenta treure-la, ho ha fet bé ara la Fundació Esportiva Grama, se'n surt bé el conjunt local, però el Barça que treu ràpidament la pilota sense dificultats. Segueix la pressió amb molt desgast dels jugadors de la Fundació Esportiva Grama. No, no. És el que parlàvem, que la podrien sortir o revulsius o no revulsius. Sí, sí, no estan trobant el premi a un desgast físic extraordinari. Mires el marcador, veus el 0-4. Al final el futbol són gols, però evidentment és un resultat que no sintonitza amb el que hem vist sobretot a la primera meitat. Ara deixa passar aquesta pilota, veurem si pot arribar-hi al futbolista dominicà Jorge Javier Espinal. 3 gols aquesta temporada, per tant, amb gols a les botes al Barça també en aquests últims minuts de partit, en aquests darrers 20 minuts, quan hi haurà triple canvi a la Fundació Esportiva Grama. Ho treu tot ja a Pol Font. Artilleria cap amunt, jo crec, i a activar el partit. Home, com a mínim, sí. En un equip que porta 3 gols a favor, doncs mira, si trobes el premi amb un golet, també algun futbolista atacant doncs pot guanyar confiança i no està de més. Ara Pol Font, que marca una jugada d'estratègia, creuant els 2 braços. Cama dreta, la pilota, la talla al Barça, intentava la jugada d'estratègia, un futbolista per terra, estibada de samarreta. Hi haurà targeta groga per Arnau, pel 8 de la Fundació Esportiva Grama, es queixaven perquè havia quedat estès sobre la gespa Palou, a l'àrea contrària, i a la grama no surt res, realment no surt res, perquè la jugada aquesta d'estratègia semblava bona, però l'ha llegit bé la defensa blaugrana. Aquí targeta groga clara per tallar el contraatac. I des de la dorsal 14 entrarà Ayub, també a la dorsal 23,
dorsal 5. Veurem. Com reordena el partit. Com reordena l'estructura, Pol Font. El 5 estava ben aigua, era Roger Tora, per tant, evidentment, ja està sobre la gespa. El que sí que manté des del primer minut és aquesta defensa de 5, que com a mínim també et protegeix. I segurament si el resultat o el marcador doncs, fos més proper, pots plantejar doncs, anar a la desesperada, fer canvis, buscar l'empat, però amb un 0-4 també a Pol Font li han d'entrar els dubtes del que parlàvem, no? De què fer, d'obrir-te una mica més, arriscar quan veiem aquests canvis. Marxen Roger, marxen Biel, marxa també José, el carriler esquerre, aquest dorsal número 11, i en el seu lloc. I ara sí que potser canvien a defensa de 4, si més no en aquest esquema ofensiu. Ho intentarà amb cama dreta, pot provar el xut, molt desviat a la dreta de la porteria, ben intentat per Rodrigo Elías aquesta acció. I ara sí que Meri, veiem clarament que sí que han canviat de defensa de 4 en aquests últims minuts, no sé si també per fer provatures per un futur. Al final és un partit que a nivell de puntuació doncs ja el tens perdut, 0-4 sí, contra el Barça, però per futures ocasions doncs pots això, donar minuts a jugadors, intentar guanyar confiança. Ara ho ha fet molt bé, en aquest cas era Adri, i el Grama, que segurament s'ha de quedar amb la primera meitat que ha fet molt i molt sòlida, però davant a conjunts tan dominadors com el Barça, doncs si perdones, han tingut opcions molt i molt clares, doncs després t'arriba el càstig blaugrana amb aquest 0-4, amb els gols de Leo Saca, central doblet, amb el Quim Junyent i el gol de Manu Vila, del dorsal 10, l'assistent a la sortida del córner, l'última acció de la primera meitat que ha suposat la diana de Leo Saca. I després doncs, també ha signat el seu golet, la passada intentava a l'esquena de la defensa, la volia caçar Toni Fernández. Parlàvem abans de Guille Fernández, Toni Fernández, el cosí de Guille Fernández, han anat creixent i superant etapes coincidint en la generació, i ara doncs, de refresc aquesta segona meitat ha entrat a la futbolista de Rubí, esquerrà, la futbolista que està ocupant doncs, aquesta posició avançada en els últims minuts de la segona meitat, en els últims minuts d'aquest partit. Ara han trobat per la perfecció aquesta situació entre l'interior, se la quedarà Espinal. Espinal envoltat de dos futbolistes, busca cam esquerra Espinal, la centrada, marxem a córner, i un altre cop estava molt avançat Joan Ruiz. S'ho ha mirat el futbolista blaugrana, però finalment ha decidit. De totes aquestes accions, Manu Vila, dorsal 10, buscarà amb cama dreta. Hi haurà aquí jugada d'estratègia, hi ha una disposició de la Barça, no ha acabat de sortir, se la queda Joan Ruiz, alça el cap, busca companys, la trencarà, buscava per banda dreta, però no hi havia ningú en el centre de l'atac, no ha acabat de dirigir aquesta pilota. Entre línies, ara sí, trobant futbolistes, però recupera bé la Fundació Esportiva Grama, s'ha adormit aquí el jugador del Barça, i a més l'àrbitre fa sonar el seu xiulet, la reprèn, la posa en joc ràpidament, la pilota que la pot guanyar la Fundació Esportiva Grama, pot ser bona, intenta punxar-la, en aquest cas era Rodrigo Elías, i ara és el Barça qui munta el contraatac per banda dreta,
Adri Muñoz hi arribarà, massa llarga l'autopassada, marxa per línia de fons. Quanta energia, quanta potència, 76 minuts i segueix intentant Adri Muñoz. Aquesta acció per al conjunt blaugrana d'extrem. Amb un gol aquesta temporada. La passada a l'esquena pot ser bona. Cam esquerra, intenta la finta, el segon pal, i arribarà. Acabat relliscant en aquesta acció, però la Fundació Esportiva Grama, que havia trobat una bona opció de contraatac. Veurem qui es queda aquesta pilota, endarrerint cap al seu porter, cap a Joan Ruiz. Joan Ruiz en curt. Cap a aquesta parella de centrals, cap a l'eix de la defensa. El control és bo al mig del camp. Recupera per això Noel la pilota. I ara el Barça amb un punt de tranquil·litat amb aquestes passades al primer toc entre els dos futbolistes. Sí. Són curioses, ara hi ha un futbolista coix de la Fundació Esportiva Grama. Esportivitat per davant de tot, carregat, esperem que no haguem d'anar més. Un jugador del Barça també sobre la gespa. Rebent les últimes indicacions, un parell de futbolistes culers a la zona de banquetes. Hi ha fins a dos jugadors de la Grama que em sembla que no poden més. I potser m'he descomptat, però no tinc clar. I crec que no queden canvis. No sé si s'ha precipitat pel Font en esgotar. Sí, en què? No hi ha cap futbolista escalfant. No n'hi ha cap, llavors. Grama. Llavors, doncs, pitjor escenari seria... Dificultats, sí. Dificultats, si realment s'ha de quedar amb un futbolista de menys al conjunt local. Rebent aquestes atencions, hi ha una pausa d'hidratació improvisada quan veiem aquí alguna de les accions del partit. Aquest és l'autèntic golaç de Quim Junyent, des de 30 metres, ha vist el porter avançat. Pràcticament, més que un xut, és una passada a la xarxa, perquè l'ha fet molt, molt i molt suau. I aquí, amb aquesta sala, era el 0-3 i la celebració tampoc ha estat efusiva. No. Jo, si fes un gol d'aquestes característiques, crec que vam... no sé què faria, però Nien ja deu estar més acostumat. I amb el 0-3 a l'electrònic, doncs ja ha encarrilat completament el partit. I el 0-4 de Manu Vila, el futbolista amb dificultats de la Fundació Esportiva Grama, que era Arnau, el dorsal 8. Que ara rebia algunes atencions a la banda, s'hidratava també la Fundació Esportiva Grama, ara amb 10 futbolistes. Veurem si es pot reincorporar sobre la gespa. Arnau, quan el Barça ja triangula al mig del camp, és Noel. Aixeca el cap cap a Toni Fernández, més de Noel per terra ara. Ha perdut la vista la pilota al 15 blaugrana, ara aquesta pirotada al rostre, a la cara del futbolista blaugrana. Ràpidament demanen les atencions de la fisioterapeuta culer. I el partit, doncs, que li resten 10 minuts, hi haurà algú de prou. Realment, en els últims minuts no s'està jugant pràcticament res. Vistes carregadíssims, estesos tots. Allà en tenim un amb els isquios, que dic jo, el porter estirant-lo ben carregadet. Leo Saca, el bigolejador del partit d'avui. 4 dianes en aquests 6 primers partits. I el Barça, que posarà en joc aquesta pilota amb vot neutral. Finalment en possessió local, en possessió favorable a la Fundació Esportiva Grama. Hi ha dos jugadors blaugranes preparats per saltar amb el pitrall, però no se l'acaben de treure. No sé si Pol Planas també està pendent de com evolucionen aquestes molèsties. Ara tenim 11 contra 11 sobre la gespa del nou municipal de Santa Coloma de Gramenet a Can Peixauet, quan ara Adri intenta avançar metres. Bona combinació al mig del camp, busca l'esquena, el control és bo. Ara jugada combinativa associativa de la Grama, i arribarà Palou, línia de fons, la centrada, tubeta. Arriba a les mans d'Eder Allen. Amb aquesta envergadura, li ha faltat un pèl de tensió segurament aquesta centrada. Sí, perquè l'ha agafat tranquil·lament. Molt, molt elevada. Sí.
i la Fundació Esportiva Grama, que amb cames fresques ja ha esgotat tots els canvis, doncs intenta sortir, intenta aquesta pressió elevada, però el Barça realment en surt a la perfecció. Més de Manu Vila, que completarà els 90 minuts amb un gol i una assistència. Quim Junyent també, 90 minuts pel 8 del Barça. Molt de futur en aquestes botes. Ara Leo Sá, que li ha quedat la pilota mossegada, intenta buscar aquesta passada a l'espai. Pot ser bon al balcó de l'àrea. Encara se la queda en aquesta banda dreta. Triga un pèl massa a prendre les decisions. Mucha pèrdua, escoltem des de la grada. En aquestes accions de la Fundació Esportiva Grama, que com a mínim es mereixeria un golet, un premi a l'esforç del partit, un premi a haver-li plantat cara i de quina manera el Barça en els primers 45 minuts i en un partit que se li anant posant pedretes en el camí i arriba totalment sentenciat els últims 8 minuts a Can Paixauet, 0-4, conjunt blaugrana que recuperarà el liderat de la Lliga Nacional Juvenil, 6 partits, 6 victòries. Per darrere, Nàstic de Manresa, Nàstic de Tarragona, Unió Esportiva Sant Andreu, molt conjunt, molt juvenil, que vol recuperar la màxima categoria aquesta temporada. També disfrutarem, gaudirem de partits de la Divisió d'Honor Juvenil. Ja n'hem viscut alguns, vam retransmetre des de la ciutat esportiva Jan Gamper a la Barça Girona, que va acabar també amb victòria culer per 1-0 les acaballes del partit. Quan ara buscaran aquesta pilota, el xut directe, pica a la tanca defensiva, buscant aquesta segona acció, el xut atrapa bé Eder Allen, era Rodrigo Elías, aquest dorsal 18 que està sacsejant una mica l'atac de la Fundació Esportiva Grama. La pilota per Eder Allen, segueix el Barça triangulant i sortint amb fluïdesa. Guillem Víctor, més de Guillem Víctor, trepitjant la pilota, una mica futbol sala, amb els tacs per sota la bota, avançant metres per aquesta banda dreta. El Barça ara amb tranquil·litat, Manu Vila en vol més, aquesta pilota la deixarà córrer i a fora de joc, s'emprenya el futbolista blaugrana Jorge Javier Espinal, i els últims canvis, les últimes peces que treu de la banqueta Pol Planas, Aleix Campos i Pedro Rodríguez, els dos futbolistes que disputaran aquests últims 5 minuts. Pedro Rodríguez, interior, segona temporada a la Masia de Pontevedra, segon partit de la temporada, va debutar davant el Martinenc en la victòria per 3-4 de la Barça, en un partit autèntic festival golejador, amb 4 dianes, demostrant un cop més aquest poder, aquest potencial ofensiu de l'equip de Pol Planas. El Barça buscant per aquesta banda dreta, Guillem Víctor, la combinació no hi arribarà, el futbolista blaugrana, que es quedava ara Quim Junyent amb alguna dolència sobre la gespa, intenta la verticalitat la Fundació Esportiva Grama, esgotant les últimes opcions per trobar el gol. Palou fent aquesta jugada, aquesta diagonal cap a dins, cama esquerra, és bona la combinació. Palou té ben obert a banda dreta per fer aquesta jugada, cama esquerra la bicicleta, encara més, busca el primer pal, reclamava amb mans, les tenia molt a prop del cos, difícil assenyalar penal en aquestes accions, però evidentment l'afició fa la seva feina i apreta des de la tribuna, evidentment sempre amb respecte de Can Paixauet. Bona triangulació del Barça, Noel, pentes i rodolons, es queda amb aquesta pilota, protegint Noel amb aquest tren inferior realment molt privilegiat del 15 del Barça. Estibada de samarreta sobre Manu Vila, que ha anat creixent en el partit. Una exhibició a la segona meitat de tot el mig del camp blaugrana. Guillem Víctor, primeres per Quim Junyent, aquest trobant a Toni Fernández.
de primeres pel passadís interior, Quim Junyent pausant el joc. Toni Fernández ara fent de boia, aquesta pilota al cercle central, l'obertura, poden trobar aquí a Manu, Manu Vila per Toni Fernández, i a fora de joc, quan ja estava fent el retall al 16 del Barça, el Rubinenc a l'interior de l'àrea, Manu Vila, que havia trobat aquest espai a la zona 3 quarts, i aquí es troba com a casa. I els dos equips amb la pressió elevada fins als últims minuts de partit, marcant la intensitat, la lluita de Leo Saca. Veurem qui es queda amb aquesta pilota. Li pispa per darrere el futbolista de la Fundació Esportiva Grama, que cau per terra. I aquí serà la segona targeta groga per Leo Saca i acabarà expulsat. Ho parlava amb Meri a la primera meitat. Aquesta sí, sí. Possible substitució del central, que podia quedar molt compromès amb la targeta groga, el capità, després de la substitució d'Andrea Natali. I en aquests últims minuts, evidentment, ja no et condiciona el partit, però sí als pròxims enfrontaments. Clar. Leo Saca, que surt, evidentment, amb un balanç positiu d'aquí, perquè ha fet dos gols, sí, i sí. Ha guanyat 0-4. Cap dubte. Però aquesta acció, aquest frec a frec amb Rodrigo Elías, que ha sortit guanyador, el futbolista, el 18 de la Fundació Esportiva Grama, i el Barça, que acabarà, doncs, anecdòticament, el partit amb 10 futbolistes. Minut 88. I aquí Leo Saca, doncs, ha volgut evitar aquesta jugada, aquest gol. Aquesta jugada de perill està molt lluny de l'àrea, també, i ha acabat suposant l'expulsió. Pilota amb camp esquerra, al punt de penal, salta la defensa blaugrana. Encara queda en segona acció. Aquí se la queda Manu, és un 3-2, la correrà aquesta pilota Espinal. Buscaven la desmarcada, no ho ha vist clar Espinal. Toni Fernández, cara llarga perquè buscava aquesta acció a l'esquena de la defensa de la Fundació Esportiva Gram. Ara sí la troba Manu, més de Manu, rep aquí l'entrada per darrere, més de Manu, més de Manu, més de Manu! Un altre tros d'aturada de Joan Ruiz després de l'acció individual de Manu Vila, del 10 del Barça, que ha deixat fins a 3 jugadors per terra. Anava a l'escaire aquesta pilota. Joan Ruiz, que tot i els 4 gols encaixats, ha realitzat un partit molt i molt solvent, amb aturades espectaculars com aquesta. Servirà precisament aquesta acció amb cama dreta. La rematada no ha estat del tot precisa. Ha colpejat, ha connectat amb la part lateral de la closca, perquè alçava molt bé el vol Espinal per fer el 0-5, últims segons abans d'arribar al 90, i veurem si la prolongació és generosa o no en un partit que està dat i beneït a la municipal de Santa Coloma de Gramenet, a Can Peixauet, en aquest emblemàtic estadi del futbol català que us hem explicat a l'FCFTV. Doncs aquesta victòria blaugrana de la Lliga Nacional Juvenil, aquest 0-4 del Barça davant de la Fundació Esportiva Grama, en un partit on els locals, doncs, han rebut massa càstig davant un Barça molt decisiu en les accions ofensives. La pilota que arriba, la pilota, el refús, segona acció, s'havia confiat Eder Allen, que ara sobre la gespa es queixa d'una trepitjada. I ara aquí la sort no ha estat del costat de la Fundació Esportiva Grama, perquè aquesta pilota, tant com ha anat fora, podria haver-se colat a la porteria blaugrana i haver trobat, doncs, d'alguna forma el premi. En aquesta pressió era Arnau, i ara Eder, doncs, que necessita de les assistències blaugrana, del físio de la Futbol Club Barcelona, per atendre el porter lleonès en la seva tercera titularitat. I amb intervencions també de mèrit, sobretot la pilota que li ha tret a Eric Alcaide. Ens hem quedat sense veure-la aquesta segona meitat, Meri, però realment el capi de la Fundació Esportiva Grama l'ha trobat a faltar. El futbolista més desequilibrant. Sí, sí.
i un futbolista a seguir, a tenir molt i molt en compte doncs quan toqui fer el pas a futbol amateur amb aquesta esquerra i amb aquesta jugada que anirà directe al resum del partit que podran trobar a les xarxes de la Federació Catalana de Futbol i el partit complet un cop acabi a l'FCF TV, al portal de la televisió de la Federació Catalana de Futbol, que cada setmana us oferim doncs, els partits del futbol territorial català, del futbol amateur, futbol formatiu, futbol femení i futbol sala. Dos partits per jornada. Recordin que cada dissabte a les 4 també tenen a la xarxa el partit més destacat de la jornada de la Lliga Elite, d'aquesta categoria de nova creació a la Federació Catalana de Futbol, l'avançada de la tercera federació, molt i molt igualada, molt i molt competida, amb els filials, amb el Centre d'Esports i el Club Esportiu Europa destacant en aquestes primeres jornades, i amb equips històrics, amb recorregut a segona divisió, com el cas del Palamós i el Figueres, doncs que també volen recuperar poc i poc categories per fer el salt a la tercera federació, com la temporada passada van fer el Reus Redis i el Futbol Club Escala. Aquesta pilota ara entre línies i a fora de joc, l'assenyala l'àrbitre assistent. Minut 93, ens acostem ja al final del partit. Un partit que s'ha decidit en aquestes accions puntuals que el Barça ha decantat i que la segona meitat, sobretot a partir de l'hora de joc, doncs sí que la Fundació Esportiva Gram ha tingut alguna aproximació, però la intensitat ha baixat de manera molt i molt considerable. Ara el Barça combina la frontal, és Manu Vila de primeres, cap a Toni, més de Toni buscant el perfil esquerre, podria haver-hi falta, però se la queda mirant i la Fundació Esportiva Grama, que pot tenir aquest contraatac, replega ràpidament el Barça, no hi arriba Manu Vila per terra, hi ha falta i serà segurament l'última d'aquest partit abans que agafem posicions sobre la gespa i puguem parlar amb protagonistes, amb els entrenadors, perquè ens facin les seves valoracions del partit d'avui amb Pol Planas i Pol Font, que haurà de capgirar de dinàmica l'entrenador de Fundació Esportiva Grama, conscient que avui era un partit molt i molt difícil, però que marxen amb el cap cot a Can Peixauet, on encara no coneixen la victòria. Els últims, els únics 3 punts que ha sumat, l'únic triomf de la Fundació Esportiva Grama va ser a Cornellà. Xiulet a final del partit amb aquesta victòria per 0-4, molt eficient al Futbol Club Barcelona, que s'endú el duel de la Lliga Nacional Juvenil. Mary, moltes gràcies, ens veiem en pròxima ocasió i nosaltres el que farem és parlar amb els protagonistes aquí a l'FCF TV. Fins ara.